Avui visitarem una mica la part alta de l'antic poble de Sant Joan d'Horta. La plaça de Santes Creus, Horta, és el punt de partida d'una de les passejades per a gent gran del cicle que ha posat en marxa l'Ajuntament a Horta-Guinardó. La història de la plaça ha sorprès més d'un dels assistents provinents d'arreu del districte, un punt que va acollir l'Ajuntament del barri quan encara era el poble de Sant Joan d'Horta. Jo Horta sempre l'havia conegut com a Horta, mai com a Sant Joan d'Horta. Vull dir, i aquesta doncs, és una de les coses que més m'ha sorprès. Aquesta caminada en concret és al voltant de l'aigua i de la riera d'Horta. El fet de tenir gran quantitat d'aigua subterrània pertany a una programació de 12 passejades que es duran a terme fins a finals d'abril. Tenim una pel Guinardó, on visitem el Mas Plat Ravellà, visitem el Mas Guinardó, també a Sant Genís dels Agudells. Aquí a Horta en tenim dos per conèixer la història antiga de l'antic poble de Sant Joan d'Horta. Després, per exemple, també anem per la zona de Montbau. A banda de fer una mica d'esport, la idea és que la vintena de persones que participen en cada passeig descobreixin els elements d'interès del territori més enllà dels que són més turístics. Conèixer una mica més el barri. Jo fa molts anys que visc aquí i la veritat és que no sabia que hi havia aquestes passejades fins aquest any. És la quarta edició del cicle, però enguany s'han incorporat novetats. Per exemple, en anys anteriors no s'entrava dins dels edificis. També s'han ampliat les opcions des d'on apuntar-se a aquesta activitat gratuïta. Abans només es podia fer als casals de gent gran, però ara es pot fer des de pràcticament tots els equipaments del districte. Com a gent gran i no van al casal de gent gran. Des de Sant Joan d'Horta fos anomenada parròquia. Us explico una miqueta la història de